per tant volen governar en solitari. Pensam que l'única alternativa vàlida a les propostes d'esquerres de la senyora Armengol és un govern del Partit Popular. Estamos viendo como algún expolítico está recogiendo su entrada en prisión, ¿no? por el caso Over y tantos otros. Por tanto, yo confío en los ciudadanos y en la sociedad balear que no quieren volver a ese bipartidismo. En las próximas elecciones, la alternativa al gobierno socialcomunista y separatista de la señora Armengol pasa por Vox. Estem convençuts de que serem una peça clau en el pròxim govern de coalició que se reeditarà aquest pacte després de les eleccions de maig de 2023. Que el mateix moment, més o manco, que José María Rodríguez, que vendria a ser en el seu moment l'amo del PP, qui manejava el partit, ha d'entrar a presó per un cas de finançament irregular, per un cas de pagar campanyes electorals en dobbers públics, però de forma absolutament fraudulenta. Al mateix moment, el Partit Popular critica que en dobbers públics se faci un escut social. Són dos models, en definitiva, amb els que els ciutadans han de triar. L'altre, el model que tenim enfront, és el de la dreta i ultradreta. Dreta, i ho vull ressaltar perquè aquesta és una realitat, que un govern alternatiu passa per la ultradreta de Vox.